Determina si els punts A i B pertanyen en aquesta recta. Aquesta recta és una equació contínua. Per tant, per veure si un punt hi pertany, l'únic que hem de fer és substituir les seves coordenades a la x i a la y i veure si compleix l'equació. Doncs anem a fer-ho. El primer punt, el 5 menys 8. Doncs substituïm les x per 5 i em queda 5 més 3 partit per 2. Si és igual a la segona, la y, que val menys 8, per tant, menys 8 menys 4 dividit per 3. Ara, 5 més 3 partit per 2 són 8 partit per 2, que són 4. Doncs, menys 8 menys 4 són menys 12, que dividit per 3 són menys 4. Per tant, què és el que tenim? Tenim que 4 és diferent de menys 4, per tant, tot això són diferència, o sigui, no són igualtats, són desigualtats, val? Per tant, com que no són igualtats, tenim que punt A, val? Si això és la recta R, val? El punt A no pertany a la recta R. Anem a veure si aquest punt B sí que hi pertany. Doncs substituïm i em queda menys 9 més 3 partit per menys 2. I a la dreta em queda la y, que és 13, menys 4 partit per 3. Menys 9 més 3 són menys 6 partit per menys 2. Menys 6 partit per menys 2 són 3. A la dreta em dona 13 menys 4, que són 9. 9 partit per 3 són 3. Per tant, sí que són igualtats i tenim que les coordenades d'aquest punt compleix aquesta equació d'aquí. Per tant, el punt hi pertany. B pertany a R. Molt bé, determina si els punts aquests pertanyen en aquesta recta. Doncs l'únic que farem serà substituir les seves coordenades en aquesta equació i veure si es compleix la igualtat. Doncs anem a fer-ho per al punt, aquesta seria la recta S, anem a fer-ho per al punt A, que és el menys 6 menys 4. Doncs molt bé, em queda 2 per menys 6, que és la primera, més 3 per menys 4 i menys 6. Doncs anem a fer aquest càlcul. 2 per menys 6, menys 12, i 3 per menys 4, menys 12, menys 6. Doncs veiem ja que això és diferent de 0, no cal que fem el càlcul. Per tant, què és el que tenim? Tenim que A no pertany a la recta S. Anem a veure el punt B. El punt B té coordenades 6 menys 2. Doncs substituïm 2 per la primera, 6, 2 per 6, més 3 vegades per menys 2, 3 vegades per menys 2, menys 6. I ara calculem a veure si dona igual a 0 o no. Tenim que 2 per 6 són 12, 3 per menys 2 són menys 6, no? I tenim que 12 menys 6 són 6, menys 6 són 0. Per tant, sí que tenim que el punt B pertany a la recta S.